Bé, avui ens trobem aquí davant del monument del president Companys en aquest aniversari del 81è aniversari de l'afusellament, que commemorem l'afusellament d'aquest primer president que ha sigut mort com a càrrec de president d'un país o d'un estat. Avui recordem aquest president, commemorem aquest aniversari amb molt present, amb molt record, els presos, els exiliats, els presos que han estat patint l'ignomínia d'aquest estat, els exiliats que tenim ara i els més dels 3.000 represaliats. Tots els que ho estan ara, ho estan pels fets de l'1 d'octubre. Per tant, des de Junts som molt conscients i tenim molt present amb la història que portem que aquest 1 d'octubre nosaltres vam començar a traçar un camí que està ple de pedres, que és complicat de caminar, però que pensem que no hem de parar de caminar fins a arribar al final, que al final no deixa de ser la plena llibertat del nostre poble.